Avui farem un bosc de tardor. Primer de tot, com sempre, farem el dibuix. Quatre línies. Aquest també serà un dibuix de taca, per tant, no hi haurà l'exercici de taca, no hi haurà massa dibuix. Lo just per saber situar-nos en el moment que posem la taca. Situarem una mica en allà on ens anirà tot el matoll de bosc i també una mica els arbres perquè tinguem una orientació. Ara començarem a donar una nota de color amb el pinzell. Primer de tot he mullat el paper, perquè convé també que tot flueixi una mica i que s'escampi el color. I després, amb sec, començo a donar una mica una nota de color, pinzellada una mica a brotxazos, perquè teniu una idea general. Jo faig servir el pinzell aquest quadrat, però podeu fer servir qualsevol altre pinzell, que empapi una mica d'aigua, però que us vagi lleuger. Bé, veieu que estic humitejant el paper. Senzillament aquest exercici faré amb sal unes parts. Per tant,
us quedarà l'exercici diferent a tothom. Hem d'esperar la sala a veure quina reacció i quin efecte fa. La sala ens donarà aquest aspecte de sotabosc, de matoll que tenim. La fotografia veureu que està molt, molt abigarrada, per tant, la sala ens donarà aquest efecte. Després, més en sec, el que faré serà donar-li unes pinzellades. D'entrada li dono les pinzellades amb tota la intenció, i després com si no fes servir la sal, però aquí sobre li posaré la sal perquè vagi fent el seu efecte. Procuro deixar unes reserves de blanc perquè em faci una mica l'ambient aquest de la llum del bosc. I encara que no es vegi massa bé aquí en el vídeo, ja he tirat la sal i la sal ja comença a treballar, comença ja a fer els seus efectes. Li he anat tirant la sal no només a la banda de baix, sinó també a la banda de dalt. Ara això que estic pintant, també li tiro una mica de sal perquè ens vagi donant una mica l'aspecte aquest emmarenyat. Amb el pinzell, recordeu-vos de deixar uns punts blancs.
Veieu com vaig tirant la sal? Quan el color és més intens, es veu més a l'efecte. En aquest exercici, la banda de dalt, veieu aquí baix com ja es comença a treballar la sal. Després això ho matitzarem i agafarem només la part que ens interessa. O sigui que després amb el pinzell en sec, la part que no m'interessa, doncs senzillament repintaré per sobre. Però ja tindrem tota una base d'aquest bosc tan emmarenyat i de matolls. Ara començo a dibuixar els troncs. Aquests troncs, si els feu amb un pinzell quadrat, com jo l'estic fent, pràcticament surten ja directament el dibuix de l'escorça de l'arbre. També ho podeu fer, que després veureu, amb una targeta, senzillament escampant una mica el color. Però ho podeu fer de les dues maneres. Veieu que aquí ja em dona com una textura en el moment que vaig donant les pinzellades i ja se'm va pentinant una mica l'escorça aquesta de l'arbre. Ara amb la targeta vaig corrent el color per definir aquesta escorça.
Veieu, la sal ja ha fet el seu efecte i ara el que faig és senzillament doncs, polir l'exercici. Pinto per sobre la fullaraca aquesta que m'interessa amb la finalitat de donar-li una mica d'unitat. I de la part de la sal doncs, afegiré o em carregaré la part que m'interessa o la part que no. O sigui, acabaré senzillament de polir l'exercici. Posaré foscos també, perquè també hi ha foscos en aquest sotabosc. El mullaré una mica i aniré afegint la sal quan vulgui obtenir algun altre efecte. La sal s'ha de tirar de mica en mica, no perquè li tireu més sal, us farà més efecte. Pocs grans de sal, però en el lloc on realment us interessa. El paper està molt moll, el vaig movent amb la finalitat de que se'n vagin unificant els colors. I amb el pinzell sec vaig complementant l'exercici.
Aquí teniu l'exercici acabat. Espero que us ho hagueu passat bé.